La ciutat esportiva de Nijarque es prepara per un diumenge de grans emocions i de futbol. L'Espanyol B i el femení juguen a casa amb l'objectiu de sumar els 3 punts davant l'Egea i el Logroño respectivament. Abans, dissabte, torn per al juvenil A que juga amb el Real Zaragoza, un dels candidats al títol. L'Espanyol B buscarà la seva primera victòria de temporada a la ciutat esportiva. El filial, que està oferint un altíssim nivell de joc, rep un rival que s'estrena a la categoria. El tècnic David Gallego té molt clar què ha de fer l'equip per guanyar. Evidentemente que es un juego y ahora mismo pues el juego está siendo cruel con nosotros, pero hay que reducir más esas situaciones y ya está, o prestarle más atención o seguir insistiendo, pero hasta cierto punto. No hay que alarmarse para nada porque el equipo la verdad es que está dominando muchos aspectos del juego. Mitja hora més tard, a les 12:30, començarà el partit del femení. Les de Joan Bacardit s'enfronten al Logroño, que ha fet bons partits fins al moment, tot i ser nou a la categoria. Bacardit avisa que és un rival molt ben treballat i que compta amb una davantera determinant com és Jade. Sí, els dos equips que encara en juguem moltíssim. El Logroño ve una mica com nosaltres de jugar contra 3 equips que l'any passat van quedar Copa de la Reina. Pel que s'ha vist una mica dels partits del Logroño, crec que ens deixaran portar la iniciativa, que per un cantó pot estar bé, però haurem d'estar pendents de Jade, perquè tota pilota que el Logroño recuperi ja ens seran en llarg, i si tu tens l'equip molt obert, molt llarg, amb les línies separades, doncs et pot fer molt de mal si no tenim a Jade controlada. El primer equip en jugar aquest cap de setmana serà el juvenil A, que visita el camp del Real Zaragoza. Després de la derrota davant l'Europa, l'equip blanquiblau ha de reaccionar. L'entrenador Moisés Hurtado confia en que els seus jugadors ho facin. Estoy convencido de que el equipo reaccionará, además es un rival que va a estar arriba contra el Zaragoza. El equipo tiene que dar sus mejores sensaciones y esto es un deporte, a veces ganas, a veces empatas, a veces pierdes. Hay que estar preparado para todo, pero no podemos dar una sensación de pesimismo cuando las cosas no salen bien, porque además, por ejemplo, la primera parte te vas 0-2, pero yo estoy muy satisfecho más de la primera que de la segunda. A més, aquest cap de setmana juguen tots els nostres Bs a casa. No us perdeu cap partit a la ciutat esportiva de Nijarque.